Buah. Al equipo Top gasolina sin plomo, el ticket 98. Y ay. Gracias. 5 centímetros por 3 euros con 90. Buah. Me lo cura. Llévate esta maravillosa oferta de 2 paquetes de galletas por 2,35 €. Disfrútalas y compártelas con quien quieras. Recargar tus pilas de 2 Red Bull 20 por 3,99 €. Ahora o nunca. Wow. Es pot pagar amb ronyó o s'accepta? Perquè si es pot pagar amb ronyó, perquè a on amb el que puja tot, està molt car, eh? La cosa és que no pugen els normals, aquest és el problema, que tot puja menys el que havia de pujar, però... Ah, fico... Aquí. Vale. Aquí el racó. Sí, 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 no, no, però jo espero que el tinc més curt, que jo veuràs també. No, ja, ja. Espera, espera, poc a poc. No, ja, falta. Eh? El que vull, no, gaste poc, gaste tant, un 30. Bueno, bueno. Bueno. Ja em tornem a parlar d'això. Bueno. Sí, si es veu que, a veure, si baixa, una mica, almenys. Cada un de tant cotxe elèctric, diu un cotxe elèctric, cotxe elèctric. Pues si, la llum, si la llum està cara, tot està car. Al final amb bicicleta. No, ja, ja. Vale, merci. Vale, bon dinar.